damunt de tot, Catalunya no pot oblidar ni un segon la figura que encarna com ningú l'agermanament dels nostres pobles, que explica com ningú la imperiosa necessitat que occitans i catalans puguem construir un espai comú dins una Europa més democràtica, més forta i cohesionada. Cal ajuntar les nostres llengües, escriu en català, germanes de naixença, català i occità, germanes de naixença i agermanades d'ambició en un conjunt d'interessos i d'esperances és una manera humil, raonable, pacient i eficaç de fer que el nostre continent, encara ofegat, prengui espai, aire, circulació de vida. I hem conscients de que en aquesta geopolítica dels pobles el Valdaran hi pot jugar un paper transcendent en a mesura en què rebrem que el compromís de Catalunya d'amarà és el resultat de la història que diu justícia de la consideració de les identitats i que aquesta petita terra occitana de Catalunya i possiblement la part més visible d'aquest espaci